La previsió de l'oratge per este dimarts, dia 27 d'octubre, tindrem cels amb intervals ennuvolats més abundants a l'interior. No es descarten precipitacions dèbils i disperses, més probable a l'interior. Les temperatures mínimes amb pocs canvis i les màximes en ascens, sobretot en el litoral, on podran ascendir entre 3 i 5 graus. Vent variable fluix tendint al matí a oest en l'interior i a sud i sud-oest en la resta. Les temperatures en Requena tindrà avui una màxima de 19 i una mínima de 9 graus. Ontinyent, màxima de 24, mínima de 12. Gandia també màxima de 24, mínima de 15. I també València tindrà una màxima de 24 i una mínima de 14 graus.